quan hauries d'estar concentrada estudiant, és quan se t'acudeixen milions de coses més interessants per fer. Així que, bueno, pues res. Una de les coses que m'he donat compte és que quan torno dels viatges i la gent em pregunta «Què tal com ha anat el viatge?», la meva resposta és «Bé». I llavors després ve el «Bueno, però explica coses». I és com... És que no sé què explicar-te. M'han passat tantes coses, però tantes, que no sé ni per on començar i no començo. Com que no ho arribo a explicar a ningú, ni ho arribo a gravar, ni ho arribo res, cauen una mica en l'oblit. Jo portava molts anys volent anar a la Índia. Jo crec que portava com 7 anys que volia anar a la Índia i no m'atrevia. El tema és que tothom em deia que a la Índia sola no, perquè era molt perillós, que hi havia violacions, que no sé què... I bueno, doncs lo típic que ho vas com deixant passar. Estem al 25, el 24, no sé... Vale. La cosa va ser que el 2023 era potser el dia de Reis, o per allà. I em vaig posar a meditar, em vaig donar compte que internament no estava massa bé i que havia de fer alguna cosa, que m'havia de posar com un objectiu en ment que fos el meu focus de anem a per això i ha de ser alguna cosa que et motivi, que et faci il·lusió, com per tenir una direcció, no? I tal qual va ser com... Què? I em va venir Índia. I tal qual vaig dir, doncs sí, doncs ara aquest any el meu objectiu serà anar a la Índia. Si he d'anar sola, vaig sola. En tot això, en aquell moment, l'Àlex i jo, entre altra gent, estàvem compartint pis. Ara ja no. Però en aquell moment érem companyes de pis. I al cap d'uns dies, o no sé com va anar, que em va dir... Doncs jo també vull venir. Encara que jo tingui en ment de què és el que m'agradaria parlar, no vull preparar que tinguem com un guió de anem a parlar d'això i això i això. Però com que jo sé que si li dic a l'Àlex que vull fer un vídeo amb ella parlant del viatge a la Índia, començarà allà a planificar-se i a estressar-se o no sé què, dic, doncs no li diré que la vaig a gravar i l'agafaré així, per sorpresa. Així que crec que serà molt guai si l'Àlex s'anima i fem aquest vídeo juntes, perquè així us podem explicar una mica, podem recordar juntes coses que ens van passar en el viatge, que ara ja fa més d'un any, jo no sé com passa el temps tan ràpid, en fi.